en menys de 24 hores compleix 26 anys. 26! Que ja no és que tinga 23, 24, 25, que encara estàs més prop dels 20. No, 26. O sigui, quasi 30. Passes dels 20 als 30. Me direu exagerada, però és que per a mi això suposa un canvi mental, físic, psíquic. Hola, bon dia, sí, mare, vaig en pitjama, pare, gent que m'estigueu mirant, família, amics, amigues. Avui m'ha donat per gravar en pitjama perquè és que m'he alçat a les 11 del matí, mami, m'he alçat a les 11 del matí, perquè era l'últim dia dels 25 anys i tenia que aprofitar-ho com toca, com tu me dius, matinejar. I avui és dilluns, 5 de febrer, encara que aquest vídeo el veureu el dijous, però és dilluns, el tenia que gravar dilluns perquè demà ja se passa el termini de l'edat. I no sé, me direu exagerar, però per a mi complir 26 anys és fort. A lo millor dins de 30 anys, quan veig este vídeo, diré, Nerea, que tonta eres, perquè, vamos, en 30 i pico ja, no sé si en 20 i pico m'entra la crisi, en 30 i pico, i ja no vos dic que en els 50. Coses a millorar en este canvi de vida, en este canvi d'etapa en la meva vida. Sí, ser menos chillona, discutir menos. Es mucho más dirán, teta, això és mentira, si és que no ho vas a fer, pues ho intentaré. Complir més els meus objectius. M'he marcat alguns objectius, encara que no molts, perquè també no te pots marcar més objectius i després no els vas a complir. Un dels meus objectius era gravar en pitjama i ho estic fent, m'avellia, m'he alçat, no duc maquillatge, però m'he pintat els llavis perquè dic, Nerea, sense llavis sí que semblés un poc de Walking Dead i no m'avellia. I la meva veu està aixina perquè també he treballat durant tot el cap de setmana i m'he constipat, bàsicament tinc el nas ple de mocs, que no sé, no se me'n van. Últimament se me passen les setmanes com si fora un dia, els mesos com si foren setmanes i els anys com si foren mesos. És a dir, aixina. És que, no sé, és com dir, per favor, que se pare la vida així, que jo me baixe, la disfrute i després me torna a pujar, no? Pues pense que ha agarrat el AVE dirección Madrid, lo menos, i no para. I això continua i jo estic així i vos estic contant a lo millor coses sense sentit, però necessitava expressar-ho. Mon pare diu que això del YouTube està venint molt bé perquè s'estan estalviant molts diners en psicòlegs. Així vos conté a vosaltres els meus problemes. Jo no sé, la veritat, potser tinga raó. Vos ho conto a vosaltres i així em desafego una mica, no? I res, que, joder, és un vídeo un poc xorra, però no sé, m'avellia pujar-ho. Que sí, que vaig a complir 26, bueno, en realitat ja quan estigueu veient aquest vídeo ja tindré 26, que és una etapa nova en la meva vida i que estic un poc, no sé, a expenses de què me va passar, no? Perquè hi ha moltes coses en l'aire, que en 26 anys haig cotitzat la meitat de lo que havien cotitzat ja meus pares als 26 anys, pues oye, a mi em dona un poc de dolor de cap. Suposo que molta gent jove que m'esteu veient també vos passarà el mateix, no? Sabem que jubilació no anem a tindre, però jo què sé, pues estaria bé, no?, haver cotitzat un poc més. Jo pense que tinc un any i pico, i tinc 26, que ja ho he repetit 40 vegades, que vaig a complir 26, perquè en cas dilluns, però que ja tindré 26 quan vegeu aquest vídeo. També m'he ficat això perquè en ma casa fa fred i no encès la calefacció, perquè si no, gastem massa. És lo que hay. Entonces, t'has de tapar com si fores així, el polo norte para no passar fred. Ma mare me dirà que sóc una exagerada i nereans en la calefacció, però bueno, també és per l'excusa i per treure la jaqueteta leopardo, que tant m'agrada, que mireu que mona és. I això que vos vull, que gràcies per veure'm en YouTube, per seguir-me, que ja som 306 persones, que seran poques, però per mi sou moltes, i que esta aventura sense vosaltres no tindria cap sentit. Que sentimental soc. La veritat és que sí que soc sentimental, I no sé, que m'emocioni tot, parec tonteta, no? Però que un any més de vida, pues, no sé, és guai, no? Ai, Nerea, pareixes un poc, no sé, ho vaig a pujar, això no ho vaig a tallar, que ho sapigueu, però que a la meva família que la vull, que li ho dic molt poques vegades o poquetes, però bueno, que vos ho dic també des d'ací, a totes i tot, només no sols als meus pares, a tots, i que
Esperé que els 26 em duguin moltes coses bones i bueno, que això, que també vos vaig a donar una recomanació setmanal i aquestes coses, encara que estiga caiguem la llàgrima i tinga una veu horrible, però això. I que este vídeo, pues això, pues és, no sé, m'aveia ficar la càmera a gravar i no fer seqüències ni repetir, perquè jo repetís molt, i este era de tirón, d'expressar-me una mica, no? Un poc de pa veure lo que eixia. Que si vos agrada li doneu un like, i que si no posa un dislike, que no passa res, que més val que parlen de tu, siga bé o mal, però que parlen. Això ho diu mon pare, papi t'estime. I que se subscrigueu al meu canal també, si vos avellís, li doneu a la campaneta, que estic preparant coses molt divertides i molt especials i molt guais i molt de, no sé, de lo que m'avellís. A mi ja sabeu que jo lo que m'avellís ho grave i que ens veiem la setmana que ve en un altre vídeo i que ja en 26 anys y que no vaig a cambiar, que yo soy de no cambié, sigo siendo la misma y así seguiré. ¡Mua! Vídeo de la verdad, ya sé que es chorra, pero bueno. Ay, y dame un vestico estipad. El ibuprofeno y el paracetamol me podían promocionar el vídeo, por lo menos me irían gratis.